Hola, sóc en José Antonio Ruiz, sóc veïnat de la zona d'aquí on varen instal·lar totes planta de Sonreus i la incineradora que és allà darrere. Com a veïnat de primer, de ben a prop, pues, sofrint pues, evidentment moltes malolors. No és a diari, però pràcticament a diari. Sempre se mos ha dit que se prenen mesures per controlar-ho, però passa el temps i sempre hi ha mals olors i renaus. Per més INRI, ara tenim el regal de Reis, que és que ens duran, a més, els fens de les Pitiuses i fins i tot de Menorca, han dit. Per tant, estem bastant preocupats de que això vagi a més, si és que se pot anar a més, perquè és difícil de suportar. La qüestió és que de cada vegada n'hi ha més olors, més molèsties. Imagineu ara només de camions i camions que vindran, que ja venien bastants, doncs encara més. A part del regal que ens varen fer a Tirme, com m'ha explicat abans, i els seus malolors i tal, ara, en aquest paisatge típic rústic mallorquí, que és el que tenien també, per altra banda, abans d'instal·lar-se a Tirme a l'altre costat, pues, tot això se lo volen carregar. Ara volen instal·lar un megaparc fotovoltaic aquí un mes, com volen fer a tota la illa. El que passa que nosaltres, ja, a part de Tirme, el que ens faltava. Nosaltres, com a ciutadans, hem fet reunions amb els polítics, ens hem reunit amb Tirme infinitat de vegades i no arribem a aconseguir una qualitat de vida normal. I a més, ara en el parc fotovoltaic ja és l'estocada final. Els veïnats poc més poden fer. Ara ens hem ficat en jurídica, particularment aquí a Can Garriga, perquè veiem que ja com a ciutadans ja no poden arribar més en fora, no ens han fet molt de cas, i ara ho tenim en jurídica. I respecte als olors i el més de Tirme, continuem tenint reunions amb els responsables, tant de l'empresa com del Consell de Mallorca, però no tenim massa il·lusions. Això sí, no deixarem de barallar-lo.